Cristina Batlle, Maria Malet, Gemma Carbonell i Marina Urpí ja són les noves obreres de Santa Cristina. En un aplec dels perdons marcat per la pluja, les quatre noies han agafat el relleu a les del 2021. L'ermita de Santa Cristina s'ha omplert aquest diumenge per la missa solemne que ha oficiat mossèn Martirià Brugada, en què s'ha fet el relleu de les obreres i, com és habitual, s'ha fet la veneració de sa relíquia i el cor Albà de Prima han donat el cant dels goigs. Les quatre obreres s'han mostrat molt il·lusionades amb l'any que tenen per davant. Molt feliç perquè estic complint un somni i res, ja tot ha començat avui. Estic molt contenta. Estic molt contenta, sí. Fa molta il·lusió tot. Llàstima del dia, però... Però bueno, tot i així s'ha pogut celebrar dintre d'una normalitat. La veritat és que ha sigut molt maco i jo crec que el millor de tot és compartir-ho amb les meves companyes, que són les que ens coneixem des de petites, i molt, molt contenta d'estar aquí. La veritat és que estava molt nerviosa, sobretot al principi, i m'ha tocat fer les pregàries, en aquell moment també estava bastant nerviosa, però... Molt contenta. Totes quatre tenien ganes de convertir-se en obreres des de ben petites i per fi el somni s'ha fet realitat. Sempre he estat molt arrelada aquí a Lloret, sempre he fet tot el possible per Lloret i per mi això era un somni perquè des de petita també he ballat al Ball de Plaça i res, cada any era, o sigui, sempre que ballava era, gaudia moltíssim i era un desig per mi. Té per tradició perquè des de petita he ballat al Ball de Plaça, sempre he seguit la processó, ho he fet tot. I també per la meva família. Com que realment les meves tietes, les meves cosines també havien ballat, vaig dir, jo també, hi ha una tradició familiar i a casa tothom està molt content també. Des de petita sempre he fet el Ball de Plaça, sempre he viscut molt la tradició i sempre he vist a les obreres quan ballaven amb una admiració i ara que sóc és com, no m'ho crec. Els quatre balladors seran Romà Martí, Gerard Simeón, Romà Zapata i Pol Soler. A banda de fer el canvi d'obreres, també ha entrat com a obrer Jordi Triador, que ha agafat el relleu a Josep Fàbregas. A més, Arseni Frigola ha anunciat que seguirà 4 anys més com a obrer major. Els altres dos són Romà Codina, que no ha pogut assistir a l'aplec, i Cristina Pinto.